Hola, Clics! Què tal? Com va el confinament? Espero que molt bé i per si esteu molt avorrits, avui us portaré un vídeo on us explicaré una mica les parts de la guitarra i com funciona i us proposaré un joc que més endavant us explicaré, d'acord? Anem a veure primer, que aquí tinc... Llavors, aquí tenim una guitarra, com podeu veure, i podem distingir primer tres grans parts, el que seria el cos o la caixa, que seria tota l'estructura de ressonància, tindríem el mànec o màstil i el cap. Vale? Llavors, com funciona una guitarra? Una guitarra el que fa és agafa unes cordes i les tense, de manera que en funció de la tensió i la gruixuda que sigui la corda, treu uns harmònics o altres, és a dir, unes notes o unes altres. Llavors, què passa? Clar, la corda té que estar subjecta per un punt sense tenir cap interrupció des de l'altre punt, perquè si no s'embruta el so i no sona o trasteja. Vale? Llavors, aquí podem observar com una de les parts concretes del cos és el pont, que fa de suport d'un extrem de la corda, i en concret la selleta, que és la que fa que no entri en contacte amb res la corda, l'aixeca. Vale? Podem veure això, tota aquesta part d'aquí és la tapa harmònica, que també li dona harmònics a cada nota i ressonància. Aquí dins tenim una caixa de ressonància que s'ocupa d'amplificar el so. Aquests dibuixos que podem observar sempre es diu roseta. Cada guitarra té un diferent perquè cada luthier fa el seu. Llavors aquí tenim el mànec, i el mànec té trastes. Cada traste talla la nota, la corda, i per tant treu una nota diferent. Llavors això està subjecte pel claviller, i el claviller té una clavilla, 6 clavilles diferents. Cada clavilla s'ocupa de tensar una corda. Aquí tenim el coll, això d'aquí. A baix tenim una altra tapa harmònica, i això vindria a ser de tot. Com funciona una guitarra? Vale. Amb la guitarra tenim unes notes, que és l'afinació estàndard. Podem afinar de diferents maneres, però bueno, hi ha un conveni comú que tots afinem amb mi, la, re, sol, si, mi. Vale? Llavors, a partir d'aquestes notes, que són les que sonen a l'aire, nosaltres podem construir totes les notes de l'escala amb 2 octaves. Què passa? Cada traste que apretem ens puja mig to. És a dir, si jo tinc aquí un mi i fico un trast i pujo mig to, tinc un fa. Fa sostingut, sol sostingut, la sostingut, si, la sostingut o si bemol. Llavors, amb això, si sabem les notes de cada corda i sabem on estan les distàncies de mig to i un to, podem buscar qualsevol nota. Llavors, jo el que us proposo és fer un joc en el que agafem i busquem X notes en concret. Per exemple, podríem agafar i buscar tots els sols de la guitarra, tots els las de la guitarra, tots els fas de la guitarra, i així ho podríem fer amb les 12 notes que coneixem. Llavors, us animo a fer-ho i que m'envieu vídeos amb els vostres descobriments. Vale? Que vagi bé el confinament i espero que us sigui lleu. Ciao!